Si el resultat de les proves PCR és satisfactori, el Nasti començarà la pretemporada aquest dimecres. Ball de jugadors del primer i segon equip a les instal·lacions del nou estadi per descartar qualsevol positiu de Covid-19 entre la plantilla grana. Per motius de seguretat, el club no ha permès accedir la premsa a la sala en què cadascun dels futbolistes s'ha posat a disposició dels serveis mèdics a l'espera de confirmar que el curs futbolístic 2020-2021 pot començar d'aquí a dos dies. Pol Domingo ha aparegut en crosses per culpa d'un dit trencat durant les sessions de treball individualitzades d'aquest estiu. És la primera baixa per lesió de la nova campanya a les ordres de Toni Saligrat.